El petit príncep, tercer capítol. Em va caldre molt de temps per comprendre d'on venia. El petit príncep, que em feia moltes preguntes, no semblava pas sentir les que jo li feia. Van ser uns quants mots pescats en la conversa que, de mica en mica, em van permetre de comprendre-ho tot. Així, quan es va donar per primera vegada del meu avió, no el dibuixaré pas, és un dibuix massa complicat per mi, em preguntà: «Què és aquesta mena de cosa?» «No és una cosa, això vola, és un avió, el meu avió». N'estava tot satisfet de fer-li saber que volava. Llavors exclamà: «Què dius ara? Has caigut al cel?» «Sí», vaig fer modestament. «Ah, és ben curiós». I el petit príncep esclafí una riallada que m'irrità força. No m'agrada gens que facin barrila amb les meves desgràcies. Després afegí: «Llavors tu també vens del cel. De quin planeta ets?» De sobte vaig veure una mica de claror en el misteri de la seva presència i vaig preguntar bruscament: «Així, tu vens d'un altre planeta?» No em contestà, però va fer que sí amb el cap, tot mirant el meu avió. «És clar que no pots venir de gaire lluny amb això». I es va quedar com embadalit una bona estona. Després, traient-se el meu xai de la butxaca, es posà a contemplar el seu tresor. Ja us podeu imaginar si em vaig quedar d'intrigat amb aquesta mitja confidència sobre els altres planetes. Em volia saber més. «D'on vens, marrec? On és el teu país? On vols emportar-te el meu xai?» Em contestà després d'un silenci: «Saps què? Has fet molt bé de donar-me la caixeta. Li servirà de casa durant la nit». «És clar que sí, i si ets bon minyó, et donaré també una corda per fermar-lo durant el dia i una estaca». La proposició semblà xocar el petit príncep. «Fermar-lo? Quines idees més estranyes! Però, home, si no el fermes, se n'anirà qui sap on i es perdrà». I el meu amic tornà a esclafir la gran rialla. «On vols que hi vagi?» «Ves a saber, enllà». Llavors el petit príncep digué seriosament: «És igual, no ho veus que és tan petit el meu país?» I potser amb una mica d'enyorament afegí: enllà no es pot pas anar gaire lluny». No oblidis subscriure-te al canal i activar la campaneta de notificacions perquè YouTube t'avisi quan pugem un nou vídeo. Fins aviat!